Hola, sóc en Raimon i en aquest petit tutorial, i no sé si serà tan petit, però ja veurem, la intenció és parlar-vos de diversos aspectes que hem de tenir en compte a l'hora de renderitzar vídeo en Blender. Comencem per l'escena que posaré d'exemple, és aquesta que teniu aquí, aquesta que tenim aquí. I bé, això forma part d'un tutorial que vaig seguir fa un temps d'animació, d'acord? És el típic exemple d'una pilota votant. Pot estar més ben fet o més mal fet, però bé, com a animació és la que és, vale? I ens serveix per veure el que tot just us anava a comentar. Sobre l'animació, d'acord? Sobre el render d'animacions en Blender. Bé, en primer lloc tenim en el panell de render, passo ràpidament per alguns aspectes que hem de tenir en compte. Aquí tenim la resolució, el frame inicial i final de l'escena. I per altra banda, aquí tenim el panell d'output, d'acord? Que també és important perquè és en aquesta ruta que tenim aquí on s'exportaran les imatges que renderitzem quan fem clic en el botó Animation, d'acord? Les imatges s'exportaran i es guardaran, o sigui, les imatges que renderitzin es guardaran automàticament en aquest directori amb el format que hi ha especificat aquí. I aquest és un dels aspectes claus que comento en aquest vídeo. Quin format hem de triar a l'hora de renderitzar una animació? Doncs bé, el que hem de fer és triar un format de seqüència de fotogrames, o seqüència d'imatges. Hem de triar un format d'imatge fixa. Per què? Doncs perquè és una manera més fiable o més, podríem arribar a dir, més professional de treballar. Llavors, igual ens preguntarem per què tenim aquests altres formats de pel·lícula. Doncs bé, perquè evidentment també tenen el seu ús i després veurem quin és. Però d'entrada, a l'hora de renderitzar una animació, sempre hem de renderitzar-ho a seqüència de... ens hem d'acostumar a renderitzar-ho a seqüència de fotogrames. Això és per tres raons principals. La primera és que quan renderitzem en una imatge, generalment, excepte el cas del JPG i alguns altres, però generalment no s'aplica una compressió o s'aplica una compressió sense pèrdua. Què vol dir això? Doncs, dit breument, que les imatges no perden, el que estem renderitzant no perd qualitat, d'acord? Aquesta és una primera raó. Una altra raó és que al renderitzar en imatges individuals podem pausar el render en qualsevol moment, perquè ens haguem equivocat, perquè se'n vagi la llum, perquè volem canviar un paràmetre de render, el que sigui, d'acord? Renderitzar amb seqüències d'imatges permet pausar el render sense perdre o comprometre totes les imatges que ja s'havien renderitzat fins ara. Evidentment, en alguns casos, aquestes imatges seran aprofitables o no ho seran en funció de quins canvis haguem de fer, no? Però bé, és un avantatge el fet de poder pausar el render. I en tercer lloc, tenim la qüestió de que renderitzar amb seqüència de fotogrames fa que allò que estiguem renderitzant sigui més propens a problemes de compatibilitat amb altres equips, amb altres programes, etc, etc. Realment això és una raó una mica més estranya o no tan habitual que ens trobem amb problemes d'aquest tipus, però es podria arribar a donar, d'acord? És molt més normal que qualsevol programa entengui o qualsevol sistema operatiu entengui un conjunt d'imatges en JPG o en PNG que no que entengui un determinat còdec, val? Tots en algun moment ens hem trobat que un vídeo no es pot reproduir perquè està en un còdec que s'havia renderitzat amb Apple i estem amb Windows o viceversa, o el que sigui, també ens hi podem trobar en situacions semblants amb New Linux, d'acord? Per tant, tenim aquestes tres raons per renderitzar amb seqüència de fotogrames. La primera, evitar compressió. La segona, poder pausar render. I la tercera, encara que ja us dic que és menys habitual o és més estranya, maximitzar la compatibilitat.
D'acord? Llavors, imaginem-nos que... Bé, no cal que ens ho imaginem. Aquí tenim l'escena, d'acord? Que s'ha de renderitzar. I si fem clic a Animation, doncs s'anirà renderitzant. Fotograma darrere de fotograma. Bé, ja s'ha acabat de renderitzar tots els fotogrames i llavors potser us preguntareu per què tenim tots aquests formats de vídeo o en quins formats, una altra manera de fer-se la pregunta és en quins casos és adequat utilitzar un format de vídeo. Doncs bé, utilitzarem un format de vídeo quan realment haguem de donar una sortida final d'entrega en aquest treball que haguem fet, és a dir, quan ho haguem d'entregar a un client o quan ho haguem de penjar a YouTube, a Vimeo, a altres plataformes, on vulguem, on haguem de penjar pròpiament un arxiu de vídeo i on realment els formats de processament dels elements audiovisuals i tal, doncs van així, van amb arxius de vídeo i no té més. D'acord? Doncs bé, això com es faria? Un cop tenim la seqüència de fotogrames, d'acord, que la tenim aquí, la tenim aquí tota renderitzada, vale? Tenim amb una seqüència de PNGs totes les imatges, d'acord? Doncs bé, un cop tenim totes aquestes imatges, ens n'aniríem a l'editor de vídeo i aquí el meu consell és que creeu una escena nova, per exemple amb Copy Settings, i li diem Seqüenciació. Es tracta de crear una escena nova que només serveixi per a fer aquesta exportació a un format de vídeo, d'acord? Per què això? Doncs bé, perquè així evitem possibles confusions o coses que realment, si controleu bé el programa, doncs no tenen per què passar-vos, però també és veritat que si... allò que diuen, no? De cada cosa al seu lloc i un lloc per cada cosa. Doncs si fem una escena dedicada a cada propòsit, és molt més difícil això, que hi hagi confusions o problemes innecessaris. Llavors, en aquesta nova escena que he creat, a part de la piloteta, la de seqüenciació, aquí ja triaria un format de vídeo, d'acord? Quan trio un format de vídeo, m'apareix aquesta pestanya de l'encoding, on precisament el que puc triar és la codificació de l'arxiu de vídeo i de la part d'àudio amb què s'encapsularà aquest contingut d'aquestes imatges. Ara no entraré a fons amb aquestes opcions perquè bé, no és l'objectiu d'aquest vídeo. La qüestió és que tal com ho tinc ara pot ser un format adequat. Poso aquí un nom, render final, per exemple, render final. I què faig? Aquí en el seqüenciador de vídeo faig Shift A, val? Per afegir elements, que seria el mateix que Add, evidentment còmode és fer-ho Shift A amb la drecera. Image, vaig a Image, vaig a buscar la carpeta on tinc totes aquestes imatges renderitzades, premo la lletra A per seleccionar-ho tot, faig Add Image Strip, i aquí tenim la seqüència d'imatges, d'acord? Ens assegurem que l'últim frame, perdó, que l'últim frame és realment l'últim frame de les imatges, val? Perquè a vegades pot ser que ho tinguem, per exemple, així, i no és això del que es tracta, d'acord? I bé, ja un cop configurat això, ja només quedaria fer clic a Animation. Com veieu, com que és una seqüència curta, això es renderitza molt ràpidament. I en aquesta mateixa carpeta, fixeu-vos que aquí tinc l'arxiu que s'acaba de generar, render final 001114.
aquí el 0001114, 0114 són el número de frames que abarca aquesta animació. El que per defecte sempre el programa utilitza aquesta manera de posar el nom al fitxer. Bé, espero que hagueu après alguna cosa amb aquest tutorial i res més. Fins la propera.